Llavors, per començar, actuaran 16 grups en aquest concurs de cançó. Els 8 primers a la primera part, els 8 segons a la segona part. I dissabte a la nit m'estava preparant, m'esperava una festa de metrosexuals, totalment pentinat, totalment perfumat, i jo ja ben penjat, amb roba al mercat. Navegant pel mar dels infants, cada instant és únic. El dia i la nit no són enemics i tot és especial. L'horitzó fet de cotó no és inexplorable. Cada somni és real, cada pas un avanç, no hi té cabuda la por. Amigueta, tornem dos nit de rosada. Cerveter, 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 vora l'aigua. Una sanistia tan blanca, copes de llum en així. L'herba es tornava més clara, 5 taronges fan perfum, vora la torre quadrada. Vivim enmig del bosc, escoltant la mare terra, coneixent tots els secrets de les herbes remeieres. Tenim la solució de tots els mals que corren, amb herbes i preparats, a molts hem curat. De centenari i arbustos, 12 casos, 3 solucions. Sense final, deixa més enllà, hi ha un sí sense final, deixa ja serà prou antiga, ets humiliat, com la pluja dins el fat, ets maltractat com un gos en llibertat. Oblida't tot, no hi pensis més, tens rosa prop al cel. Si només fos la mirada, si només fos la il·lusió, si tan sols una pensada esdevingués un suport, obriria aquesta porta per emprendre un nou. Massa misèria, massa patir, massa fressa i massa crits, massa paraules que estem farts de sentir, massa cops per no defallir, massa amor sense sentit, massa silencis que no deixen dormir.
comença quan les coses no són com haurien de ser, quan un home vol fugir de la terra que l'ha fet. Tot comença quan les coses no són com haurien de ser, quan un home vol fugir de la terra que l'ha fet. dels meus records s'amaga i no puc trobar-lo enlloc. Només vull dissimular perquè no ressonin dins el meu. Al costat de tu, sense pujar amb tu, poder sentir vibrar aquest so de l'acció, aquest so de l'intuïció. Jo puc anar més viu en el meu destí, en el meu camí, acostar-te sense les coses que aprecio. Només fa falta que tu m'ensenyis el que penses. Donant-te l'esquena amb el sol a la cara, vaig dir-te que sense tu res no tenia sentit. I al girar-me i veure que no hi eres,